Tu, David, on ets avui, tio? Bon dia, Jordi, Bon dia, vale, sí, perdó, sempre l'educació és molt important. Home, sempre. Sí. Avui estem, novament, a Can Mascor. A Can Mascor, als Àngels. Quart als Àngels. I què, però això com ho faran? Que hem de fer esmorzar una mica, no? Perquè... Avui tornem a esmorzar. Hem tingut problemes amb la Renfe, avui. Avui, bueno, amb la Renfe sempre hi ha problemes, però... És la red nacional, no? La red espanyola... La red nacional de ferrocarriles, no? Una cosa així. La red espanyola nacional, o sigui, valga la redundància, si és espanyola és nacional, no? Bueno, igual, que arriben tard, sempre. Sí, que arriben tard i no és la primera vegada que tenim problemes. Però bueno, avui ens ha afectat bastant directament amb el convidat. Vale, i a més tenim un convidat que sap una mica més que nosaltres de comunicar i de fer aquest tipus d'activitats, no? Tenim en l'Ernest Codina. Ernest, què tal? Soc molt feliç, vull dir, soc probablement la meva terra preferida a Catalunya, que és Girona, això que no ho senti ningú d'Osona, perquè... No ho sentirà ningú, tranquil. Però, hòstia, m'agrada molt aquest territori, m'agrada molt menjar, m'agrada molt la bona gent i, per tant, avui jo penso que els planetes s'han alineat i de veritat que molt feliç de ser aquí amb vosaltres i, no sé, conversem del que vulgueu, absolutament. Jo estic de ressaca, a més tinc aquella necessitat de guarir la mala llet acumulada amb el trajecte de Renfe que m'ha fet arribar tard. M'he llevat a les 7 del matí per agafar un tren i he arribat a les 10 del matí a Girona en un país normal. Això no hauria de passar. En un tren d'alta velocitat, imagina't si agafes el que va a poc a poc. Sí, no, de veritat que potser hem fet, no t'enganyaré, potser uns 30 quilòmetres a alta velocitat i la resta han sigut aturades, lentitud, i no ho entens perquè és un bitllet que val pasta. He pagat 17 euros. Ara devien estar asfaltant poder la via en algun pas, tu. Asfaltant, sí. Sí, perquè ho estan convertint en carretera, perquè ja... Ja hem vist que no. No en són capaços. Doncs res, què fem? Comencem? Comencem. Va. Bueno, Ernest, merci per venir. A vosaltres per convidar-me, vull dir, sempre fa il·lusió, perquè penses dels 8 milions de catalans que hi devem ser, que m'hagueu triat a mi em fa il·lusió, em fa sentir especial. Jo no vaig a podcast que escoltin milions de persones, jo vaig als podcasts on em volen. Mola. Doncs això ja està, ja podem plegar, ja podem anar a dormir tranquil·lament. No, jo amb aquestes coses, és a dir, sempre, que en David és la màquina de generar aquestes situacions, que és el que es preocupa de buscar i d'intentar contactar gent, que és una feina complicada i que a vegades costa de fer perquè sembla que et facis... Bueno, és com el que parlàvem de ser comercial, no? Que a vegades costa molt trobar el llindar, el límit de ser massa pesat o ser al punt de dir, ei, estic aquí. No, però mira... Bueno, en el teu cas no ha sigut... No, però m'hi ha sigut molt fàcil i encara ho serà més amb aquesta copa de vi que m'acaba de servir. I el que venga. Però la ràdio és això, vull dir, hi ha el que es posa davant del micro, hi ha el tècnic i hi ha el de producció. El de producció, en aquest cas, el David fa una mica, feu de tot perquè sou dues persones, no? Però s'ha d'anar al darrere de la gent, buscar convidats, buscar l'expert quan hi ha un problema, hi ha una notícia, has d'activar ràpidament la redacció. Vull dir, la ràdio en directe té aquesta màgia, no? Que fascina els que ens encanta aquesta feina, i després el podcast doncs, també té la seva complexitat, vull dir que... Felicitats. Merci, perquè a més, a mi personalment, hi ha vegades que em desanimo de dir, hòstia, és que busques un, busques l'altre, un no et contesta, l'altre et fa ghosting, que això m'ha passat amb un, que no diré qui, però, hòstia, sí, un representant. Parlo amb ell i val, perfecte, hòstia, la setmana que ve, què, com has pogut parlar? Mira, demà hi parlo. Val, genial. Hòstia, mai més, fa un mes. I aquesta desapareguda que dius, hòstia, que no passa res, sincerament, no et ve de gust, m'ho dius i ja està, no passa res, és totalment comprensible, però... No, ho has d'acceptar i ja està. S'ha de ser educat i com a mínim contestar, no passa res. Jo crec que no costaria res dir-me, mira, David, que s'ho ha pensat o... Però això és perquè no saben el tec que us foteu aquí, les vistes que hi ha des d'aquí, que són espectaculars, i escolta'm, al final, tio,
fas amics fent aquesta feina, no? I has de conèixer bona gent, i està bé. I el tema dels convidats ara està d'actualitat. Bueno, fa uns dies ha passat això de la resistència... Bueno, ahir et vaig sentir que ho comentàveu. És que, de fet, amb l'entrevista que va fer Gertrudis, la introducció no és una mica l'Hormiguero, que vas dir que el Matilde Codina, que és l'Hormiguero de Catalunya o alguna cosa així? No vas ser... No, bueno, hòstia, espero no haver dit aquesta frase perquè no em faria sentir especialment doncs mirem-ho, després ho revisem perquè jo em sembla recordar que... Sí, jo no ho recordo, això. Bueno, no sé, podem haver tornat boig ara, perdoneu. Pot ser. No, això, que el tema dels convidats en la primera divisió, en l'elit de la comunicació, és tot un món. Vull dir, allà el que està succeint és que tothom vol tenir el protagonista de la setmana abans que l'altre, no? I aquí no hi ha fair play ni res, no? Vull dir, es crea un ambient bastant salvatge perquè les audiències de televisió doncs, que et tallen el bacallà pel que fa a la publicitat. Bueno, no? és una mica trist, perquè dius, hòstia, tio, Bueno, pues, si ja et vindrà, què més li dona que vingui primer aquí, que vingui primer allà? Bueno, no ho sé. No, però en el cas del Pablo Motos, que porta no sé quants anys liderant aquesta franja, li deu tocar molt als pebrots que hi hagi un tio que li comenci a fer ombra i que el superi en molts moments. Segurament, clar. I aquí ara ja, diguem-ne que no hi ha modus, no hi ha educació. Clar. Bueno, ens estan portant això, si voleu descriure-ho vosaltres, però ens acaben de portar un pap tomata ben parit, una amanida també ben parida, un bitxo que ves en cuidado, que això té pinta, de que te desinfecta per dintre i per fora. Clar, és que hem d'explicar que estem en un restaurant que té tota la pinta que és un punt de peregrinatge de molts ciclistes, no? Estem en una mena de port de muntanya, aquí a Sí, l'inici del port de muntanya dels Àngels, sí. Sí. Però bueno, també hi ha molt... És un restaurant autèntic, en el sentit de que és la tercera generació, crec que ho porta, i encara hi ha l'avi, aquí guaitant, que tot es vagi fent, no de manera autoritària, sinó que ho fem bé, que tot conservi l'essència i l'autenticitat. Però aquí suposo que deu venir molta gent de la zona a fotre l'esmorzar a Forquilla, no? Sí, dissabte i diumenge està... I a més això... El meu pare, aquest grup que hi havia aquí, hi havia el meu pare amb la colla que van avui i demà, o sigui, dissabte i diumenge s'esmorza aquí. I esmorzar vol dir, si cau un plat de rovellons també, i un pollo de cava, i posen el whisky al costat i tu mateix. Aquests són els bons, Aquests són els bons. No, bueno, i estem aquí a una terrassa amb aquest bé de Déu, aquest pa, tot fantàstic. Mira, està formidable amb aquest Sí, sol. m'ha enganxat un bon dia amb el sol, perquè a vegades aquí, jo entre deia, quan he trucat avui al dematí per veure si tindríem un lloc, i tot, li he dit, hòstia, a la terrassa com si està? Teniu obert? Diu, sí, diu, com si està? Diu, no sé, tu mateix, quan et poses, si tens fred, Jo vaig amb màniga curta ara mateix. Sí, bueno, jo vaig remengat, però perquè tenim el sol que ens pica. Jo soc molt de remengar-me, sempre. Li porto el millor celler, però remengat. Jo ara també perquè em vaig fer un tatuatge. Vale. Epa. Carai. I m'agrada ensenyar-lo. És una cadena de vena, no? Sí, clar, això és... amb les zones... Sí. Ara els oients no ho poden veure, però aquí hi ha les zones artesianes, que són aquestes de banda ampla, i després hi ha la ona d'àudio. Farem una foto que puguis veure. Hòstia, com mola. Primicia primiciosa, M'ho vaig fer fa poc, amb la crisi dels 40. Per cert, és veritat, per molts anys, que vas fer anys la setmana passada. Correcte. El 16 de novembre vaig fer 39, els 30 i tots. I bé, diguem-ne que mentalment ja estic preparat per tot el que ve a partir d'ara, que és una mena de descens imparable de tot, no? Forma física, estem entrant a la boca... Bueno, a la boca del llop, vosaltres ja heu superat els 40, no? Ja en passem dos, dels 40... En té 42, sembla que en tingui 43, perquè està ajustat, però... Tu portes boina, David, això és perquè intentes amagar una calvície, una alopecia? No, en absolut. Això intenta amagar. Intento arreglar, dissimular. Ara es veu, no? Això m'ho vaig fer jo... Pensava que era escalp, tio. No. El que passa és que té el cervell ros. La tortilla. La tortilla? Vinga. La truita per mi, gràcies. La botifarra. Botifarra, però, sisplau. I el xai. Hòstia, no em demanen ni patates ni mongetes. Sí, ara em porto quin susto. les patates. Vinga, moltes gràcies. No. Poseu all i oli o alguna cosa? No, sí, potser sí. Jo no. Sí? A mi sempre m'ha agradat portar boina.
Després tinc la meva parella que no ho suporta, la meva filla tampoc. Així es podria ser un senyal, David? Sí, poder sí. La portes per alguna raó? Pura estètica? Okay. No, és pura estètica. Carai, noi. Hòstia puta. Ja. És que tenim una ballota aquí que ens està tocant els pebrots a la terrassa. No, és pura estètica. Sempre m'ha agradat molt la boina. No gorra, Gorra vaig portar una temporada, però no, boina. I no, el desastre aquest que me vaig fent aquí davant... 4 patates... Ja se'n van riure. Merci, ja se'n van riure, però la meva filla quan ho va veure va dir no, i això que té 3 anys, No. Però no. Bueno, jo, ja sabeu, no sé si ho sabeu o no, però jo em vaig posar cabells aquest estiu. Vale. Ah, per això dic, no, falta... Vale, pot ser, sí. No. Et ha penjat fotos que no havia penjat, vols dir? Ara que ho diu, és veritat que a les altres fotos hi havia menys cabells, sí. Ara comença a sortir, jo fa 4 mesos que m'ho vaig fer, però jo sí que havia entrat ja en una alopècia flagrant i estrepitosa i vaig haver de posar... Tenia dues opcions, rapar-me o no. Vale. I bueno, vaig prendre aquesta decisió i ara començo a estar content amb el resultat, la veritat. Vull dir que des d'aquí animo a la gent que tingui un complex amb això de passar per quiròfan. Bueno, havent-hi l'opció avui en dia. Bueno, et treuen els cabells de la zona donant, que bàsicament són els laterals i el clatell, et fan un estudi dels folícules que es poden treure i després els canvien de lloc. La particularitat és que tot això ho acompanyen, evidentment, d'una medicació, unes pastilles. Jo prenc minoxidil i dutasterida, que són una és per fer arrelar el cabell i l'altra és per potenciar el creixement. I bueno, te'ls arrenquen i te'ls col·loquen a un altre lloc. I clar, aquesta zona, la singularitat que té és que no cauen els cabells, saps? Llavors, en teoria, ara he d'aguantar uns quants anys bé. Vale. I encara no ha fet l'explosió, encara no hi ha hagut la primavera. Però bé. Merci. Hi ha un company de feina que també s'ho va fer. Sí. I ha quedat bé o no? Sí, que just l'altre dia el mirava i dic, hòstia, és veritat que s'ho va... Vull dir, al principi sí que veus que, clar, evidentment és molt lent. Bueno, molt lent. Ha de ser el seu procés, no és de cop, no et posa una mata de cabell al cap. I vas veient i dius, hòstia, i ara me'l mirava l'altre dic, així, o sigui, bueno, com si mai de la vida hagués tingut calvície. Vull dir, i més natural el cabell, vull dir que no queda de collons, és una passada. Però això també ho fan aquí. Això ho he fet a Barcelona, no he anat a Turquia ni... No, sí, és que aquests sí que els preus cada vegada són més competitius aquí. Abans valia molts diners i ara, no sé, suposo que en deuen més sortit més clíniques i com que hi ha més oferta... Bueno, hi ha una sèrie de coses que jo crec que poder s'hauria de mirar una mica el preu, Això és com... Perquè, evidentment... A mi m'ha costat 4.500 euros. Vale. A Turquia val 2.000. Sí que és veritat que és més estètic, però bueno... Bueno, d'aquí abans que em valia 7, no? Per què vols dir? Sí que és veritat que és més estètic, però bueno, no deixa de que, cuidado, que et pot generar... doncs, hòstia, et pot afectar, no? Bueno, és com tot. A vegades, jo sempre he pensat, per exemple, que si mai me trobés que em vaig quedar en calp, em reparia el cap i s'ha acabat el quanto. Però fins que no t'hi trobes i vas veient, dius, hòstia, per cago en Déu. Però jo, per exemple, la meva exparella, de dioptries... Anava a dir, calma. No. Bueno, crec que no. Ja, a veure, tio. L'has enganxat, Té 8 i 9 dioptries. Quantes? 8 i 9. Això és molt, Per tant, això jo crec que hauria d'entrar per la Seguretat Social o alguna cosa, perquè, hòstia, no ho sé, que tu hagis de pagar i val un paston. Doncs sí, perquè és un problema de salut com un altre, no? Per una cosa que dius, hòstia, que no m'opero perquè, jo què sé, perquè vull fer el nas més, no sé, no. El problema realment... Sí. No, la dioptria no és estètica. Correcte. No és estètica, és un tema que tu ja has de poder veure, no? Sí. Jo sí que porto ulleres i la diferència entre un burro i un camell encara la veig, però la meva ex no veu res. Hòstia, jo crec que hi ha coses que haurien d'entrar una mica... Sí, però bueno, la sanitat pública està una mica complicada, Ara ho parlava, venint amb l'Avant, parlava amb una metgessa que venia al Trueta a fer una jornada de 24 hores i estava emprenyada pel retard, evidentment, i també hem parlat una mica de la sanitat pública i deia que està molt fotuda la cosa perquè han de fer jornades
molt llargues, no hi ha inversió per part dels organismes públics, i bueno, que tenen molts pacients i són pocs metges, van esgotats, aquí paguen poc, vull dir que... Bueno, i era la millor sanitat del món, i encara no ho hem sabut acabar d'aprofitar. Sí. Molt bona la truita, És bona? Ernest, què has fet tu? Quan vas començar amb la ràdio? Ui, a veure, jo... A Osona? A Osona? Sí. Jo era un nen que de petit, de molt petit, ja sentia curiositat pels micros i allò... Anàvem a una trobada familiar i hi havia un micro, doncs jo l'havia de provar i l'havia de xerrar. Era una cosa que sempre m'havia cridat l'atenció. Vull dir que tot això és molt genuí, realment. Ve molt de... no sé, de l'essència, de la meva essència. Llavors, hi va haver un Nadal, no sé, devia tenir 7 o 8 anys, que em van regalar una Fisher-Price, una gravadora d'aquestes, i la feia córrer tot el dia, la resta de joguines ja van quedar en un segon pla, no? I sí que la meva família va dir, hòstia, sí que li agrada això, no?, de parlar per un micro i tal. Era curiós. I més endavant, el meu pare, quan jo era ja preadolescent, el meu pare ja em feia, és fuster, retirat, i em feia anar a la fusteria i tal. I a mi la fusteria no m'agradava. No m'agradava i teníem la ràdio a la fusteria. I pensava, hòstia, aquí amb la Pols, em feia sortir a fora al pati a collar serjants, allà em fotíem... O sigui, el que més t'agradava de la fusteria era la ràdio. Era escoltar la ràdio i pensava en la gent que estava fent la ràdio, no? I pensava, hòstia, això és una feina també, no? I en el moment que vaig saber que allò era una feina i que hi havia gent que cobrava per fer-la, va ser quan em vaig determinar a aconseguir allò. No? I vaig pensar, bueno, doncs per fer ràdio he de començar a fer ràdio, no? Jo escoltava molt la ràdio també, a casa meva hem sigut una família que sempre la ràdio ha estat present a tot arreu. I vaig anar a la ràdio local del poble veí, jo soc de Sant Miquel de Balenyà, que és municipi de Seva, i al costat hi ha Taradell, que és d'on és l'Albert Tom. I vaig anar allà, em vaig presentar un dia. Primer vaig anar amb 14 anys a Ràdio Roda de Ter, i em van dir que era massa jove per col·laborar a la ràdio. Però amb 15 anys a Ràdio Taradell ja em van deixar col·laborar. Vaig començar fent una secció al magazín del cap de setmana, després ja em van dir, t'agrada la música? Sí, hosti, per què no et presentes música? No, també fas, abans de fer el magazín, per què no vens a fer 2 hores de Ràdio Fórmula i tal? I la veritat és que no és que ho fes molt bé al principi. Home, evidentment. No, bueno, vull dir, però sí que... No eres un, com es diu, un geni de la matèria, vols dir? No, però sí que notava que allò a mi em fascinava, és que m'apassionava. Estava esperant tota la setmana poder anar a la ràdio al cap de setmana. I res, vaig estar 3 anys aquí a l'emissora local aquesta, ja de seguida ja em van donar una cosa entre setmana per fer a les tardes i tal. I allà va ser quan vaig dir, bueno, jo em vull dedicar a això. Aquí en aquesta emissora municipal només hi havia una persona que cobrava i al cap de 2 anys ja era jo. O sigui, em van donar com la franja de les tardes, a fer un programa dissol·licitat. I ràpidament es va despertar en mi una mena d'ambició persecutòria d'aconseguir el somni, de poder dedicar-me a això. I amb 18 anys ja estava a Ràdio Manlleu cobrant uns 800 euros. Hòstia! Ja em vaig començar, sí, vaig aconseguir fer mitja jornada, feia 2 hores d'antena i 2 hores de tècnic de so amb la programació municipal. Les entitats del poble doncs venien a fer la ràdio i tal, i jo feia de tècnic. I jo era molt oient en aquell moment de Flash FM, clar, era jove, no? Tenia 17 anys, 18 anys, tal. I ara que em vaig treure el carnet, tot el dia anava amb Flash FM, la música dance, i jo volia ser... Els meus locutors de referència treballaven allà. O sigui, jo imitava i aprenia d'ells, no? Nosaltres un disbarat molt gran. Amb Badó Lledó, d'on era? De Flash FM o Flashback? Jo he estat a Flash FM, Flashback, després va anar cap a RAC 105. I res, bàsicament va ser això, tenacitat, constància, esforç, passió, amor, tot. Crec que ho vaig donar tot a la ràdio i la ràdio m'ho va anar tornant a poc. I després a sobre has estudiat periodisme, tu?
Sí, bueno, després, perdona, molt ràpid, no, que bàsicament un dia estava al cotxe i vaig sentir un anunci de que buscaven locutors a Flash FM. Ah. Carai. Vols ser la nova veu de Flash FM? Hòstia. Buscaven locutors per l'estiu. Freno de mà, gira cua i cap allà. Doncs sí, sí. Estava tornant cap a casa i vaig recular i vaig anar a Ràdio Malló, vaig enregistrar la meva maqueta i aquí va ser quan vaig fer el salt ja professional a poder tenir un sou més o menys digne. Hosti, que guai. Bastant precari, però bueno, va arribar, diguem-ne, per anar fent, per pagar-me el transport. Evolucionar almenys, sí, no? Sí, no, i agafar anar a una emissora d'abast català i tal, doncs, i ara, per mi era molt important. I aquí va ser on va començar tot. Diguem-ne, ja em vaig dedicar a això, i un cop entres a dins de l'ofici i fas el salt, pots anar aprenent i també penso que ho tens més de cara per aconseguir un lloc més gran. I bueno, és projectar, somiar i anar fent i vinga, i posar en el lloc adequat, en el moment adequat, que algú es fixi en tu, també aixecar la mà de tant en tant de dir ei, a mi m'agradaria fer això, si mai et falta algú, doncs, bueno, moure't, bellugar-te. I al final he aconseguit doncs, això, tenir un programa en prime time a la ràdio, a RAC 105, que és una cosa que em fa molt feliç, i que al principi, evidentment, em feia molt vertigen, no ha sigut gens fàcil. He tingut moments de tot, vaig tenir una primera etapa en què em van acomiadar, després vaig tornar, vull dir... no ha sigut fàcil, però penso que això, que amb amor i constància i talent, evidentment, però sobretot molt esforç, molt curro, les coses surten. Em deies, perdona, abans. No, te preguntava, evidentment, has fet periodisme, no? Sí, evidentment, jo primer vaig fer el circuit acadèmic habitual. Vaig fer l'ESO, batxillerat, i després me'n vaig anar a la Universitat de Vic a fer periodisme. El que passa que no vaig acabar la carrera, sí que vaig deixar quart. Vale. A quart. Al vostre poble. Aquí al costat. Exacte, ho vas deixar aquí. Ja vale. Allà no passa. No, ho vaig deixar quart i... No, és a dir, no és una cosa que em faci sentir especialment orgullós haver deixat la carrera, però... Bueno, al final fas una carrera per arribar a treballar del que tu vols, no? No té cap sentit. Si tu ja ho has aconseguit, doncs ja està. Per la feina que jo estic fent ara... Quina diferència hi havia entre que tinguessis la carrera o no? Bueno, un títol? No. Bueno, no sé. Però... No, és un tema de sentir-te completat, no? Bueno, sí, pot ser. A mi m'agrada acabar les coses que començo. És un tema més personal que no pas... Vale, això t'ho vull dir que és algo. Però a nivell pràctic? No. I et diré que ningú mai m'ha demanat el títol, de moment. Sort que no s'entra ningú, això, perquè podria dir... Un moment, és el RAC 105, diran... Què vol dir que no tens títol? No m'han demanat. Ara ja no hi ha matina codina. La gent el que vol són bons professionals. Sí. Ja està. Evidentment, per exemple... Si ets un metge, seria bé que sapiguessis alguna cosa. No, que jo entenc que hi ha disciplines en què és 100% obligatori, no? En el cas de la ràdio el que volen és gent que comuniqui bé i que faci la feina, i ja està. Per entrar, per exemple, a la Corporació Catalana en una plaça de funcionari sí que te'l demanen. No pots presentar si no ets col·legiat, no tens el títol. Perquè és una altra història. Per tant, ara quants anys portes a RAC 105, ara ja? En aquesta etapa és la quarta temporada. Fent el Matina Codina? Sí. Però tu ja hi eres abans, no? I vaig ser 2 anys... Sí, el Bedoll Lletó feia el Fricat de Matiner, que em sembla que hi va estar 12 o 13 temporades. Després va entrar el Gerard Romero, que ara és aquest del Twitch, que segueix al Barça i tal. Va estar 3 mesos i després el van acomiadar perquè no agradava el que feia a la direcció d'aquell moment. Merci. Gràcies. I llavors va ser quan em van oferir a mi a la plaça. Vale. El que passa que, clar, veníem, diguem-ne, de molts anys de Badó, l'audiència es va despistar, tants canvis, no sé què, i en aquella primera etapa va costar molt d'arrencar, tot i que després d'1 any i mig els números estaven començant a sortir. La qüestió, em van obrir la porta, vaig marxar i vaig estar a Catalunya Ràdio 2 anys, molt feliç, seguint aprenent, seguint treballant, i al cap de 2 anys va sorgir la possibilitat de tornar. Vale. Després de 2 anys de Quim Morales amb la primera hora, sí. Va ser quan jo vaig tornar. Ja està.
Bueno, si són, és que aquest món és així, és molt volàtil, és molt inestable. Les vostres feines potser són més estables, no? Sí, en principi. Bueno, sí. És la típica pregunta, la típica pregunta és quan algú... No t'han preguntat mai, tu? Bueno, però a part de la ràdio, què fas? Tu què et dediques? Això no t'ha passat mai, no? Sí. Val. Sobretot al principi. Ara ja... Bueno, ara ja està més consolidat. La gent ara, sí, i la gent també ara... Quan saben a l'hora que em desperto, que és les 4 de la matinada... Dius, aquest tio no fa per... Ja ningú s'atreveix a dir res, no? És com, hòstia, vale, potser sí. Només per aquest esforç ja val la pena. No, porta molt curro, realment, preparar un programa d'aquests. I que ningú es pensi que això, que anem allà i que no tenim res pensat. Però si nosaltres, sense anar tan lluny, per fer el teu, ja veus que el nostre és bastant improvisat totalment, No anem amb guió, però vulguis o no, doncs bueno, te prepares una mica, el divendres ens sentem i, bueno, què podem dir, què no podem dir. Estem fent un dia, tu ho fas diari. I 5 hores. Clar, bueno, això és brutal. Cada dia, dilluns i divendres, 5 hores de contingut i amb qualitat i condicions, home, hi ha molta feina. Sí, no, aviam, tinc un bon equip, bons professionals, és una escaleta, és a dir, al final, un programa de 5 hores té una escaleta, segueixes uns patrons, uns forats, i dediques uns minuts a una cosa diàriament. Aquesta cosa va canviant en funció de l'actualitat, però més o menys sempre tothom sap que cada dia ha de fer el mateix, canviant, evidentment, doncs, el tema, però són coses que tenen un punt de mecànic en el fons, en l'arrel. Això l'oient no ho nota perquè, evidentment, no té el coneixement, però sí que seguim uns patrons bastant fixats. Bueno, com qualsevol feina, has de tenir uns protocols i una manera de funcionar, diguem, cada feina tindrà el seu nom, perquè evidentment ho has de mecanitzar d'alguna manera perquè tingui sentit i sigui viable. Bueno, és que és inevitable, és que al final ho acabes fent. És una organització. Sí, perquè hi acabes sorgint i acabes dient, bueno, ja que hi has, lligam-la i acabem de fer-la rodona i que funcioni. I, o sigui, abans de dedicar-te al tema de la ràdio, vas fer de fuster, que no et va agradar gens, No, he tingut diverses feines, jo. Pans and Company, vaig estar un temps al Pans and Company. Agraï. A l'adolescència. I després també combino la feina de locutor amb la feina de DJ. Ah, sí? Sí. Hòstia, aquesta no la sabia jo. Sí. DJ què? Bueno, DJ Codina. Ernest Codina. Vale. I què és música aquí? No, m'he anat adaptant en funció de la dècada, diguem-ne. Jo vaig començar d'estant jove també per guanyar-me 4 duros a la discoteca del poble, pues, anar a punxar 4 discos. Vaig començar fent de llums i després a configurar una sessió, a fer que la gent s'ho passi bé, no? No sé. O sigui, al final és alternar, és aquell... Soc animador, soc una mica cheerleader, jo. Jo soc... Anava a dir soc músic, bueno, no. Sí. Fas de músic? Sí, faig de músic. Toques un instrument. Sí, i canto, i això, i hem tingut projectes, i hem fet coses, i durant molt de temps, hòstia, Hauríem d'entrevistar tu. Exacte. Durant 12 anys hem sigut capaços de tenir un micro obert, una jam session, jam shuffle, que en dèiem, durant 12 anys a Girona cada dijous. Amb diferents locals que han anat tancant, no per culpa nostra. Ja t'he vist venir, cabron. I això, vull dir que, bueno, i realment... Ara. I realment és aquella sensació, suposo, no sé si també la teva sensació que podies tenir, quan estàs a baix d'un escenari, dir, no és el meu lloc, jo he d'estar aquí dalt, he d'estar fent això. No? Una mica de dir, jo no vull ser el carrer, o sigui, no vull ser, he gaudit tant poder del que em donen, que jo, hosti, dic, jo vull estar allà dalt, jo vull ser el que transmet tot això. No? Una mica d'això, no? Jo estic aquí, és el meu lloc, no, jo vull estar això, fent que la gent, provocant emocions i situació i coses a la gent. Són trets caracterials de les persones que naixem així i ja està, vull dir... No sé, a mi sempre m'ha agradat ser una mica... Jo ja era una mica el xerrameca de la classe, el notes... No pesat, però vull dir el que sempre com... Sí, és bon nano però xerraire. Que acabava fent l'acudit, la tonteria, no? O anàvem amb el bus fins a Port Aventura amb el col·le i jo em ficava allà amb el micro de l'autobús i tothom em volia matar perquè era molt pesat. Bueno, doncs, no sé, són coses que venen ja de sèrie amb cadascú de nosaltres. I a mi em passa com a tu, o sigui... El que passa que cada vegada més gaudeixo sent el de baix, Cada vegada, a mesura que em vaig fent gran, és com, vale, jo tinc la meva feina de locutor de ràdio, que m'agrada moltíssim i no la vull perdre,
però després també arriba un punt en què ser sempre el més divertit, el més enèrgic, el més simpàtic, la gran frase, no?, de qui anima l'animador, no? Vull dir, arriba un moment en què jo també necessito seure, relaxar-me, saps? Això els hi passa molt als humoristes, no?, que sempre diuen això, no?, que, hòstia, el Peyu és molt amic meu, per exemple, el Peyu. Vale. Al Peyu li diuen Bueno, esteu de cantó, no? Brunyola i... No, a més vam començar junts a la televisió local també i fa molts anys que ens coneixem i som amics de la comarca. I ell sempre ho diu, no?, aquesta cosa de que la gent, hòstia, Peyu, va, explica un acudit, no? Peyu... Que el Peyu ha deixat ja tota la simpatia a l'escenari, tota la simpatia rodant el programa o fent el podcast. Arriba un moment en què no necessites... És molest, sí. Bueno, això ho comentàvem amb l'Espartac, de dir, hòstia, és que trobes un Andreu Buenafuente i vale, sí, era un jiji jaja però després fora d'aquí té la seva vida. És un ofici, tio. L'Andreu, quan està allà amb les càmeres i els focus i tal, li toca interpretar un guió i construir una narrativa d'un programa de televisió i és el millor fent això. Sí. Però aquest tio, quan està a una taula prenent un cafè amb la seva dona, és l'Andreu domèstic. I en aquest moment no ha de fer ni gràcia... Exacte. Tu no li demanes mai en un fuster, per més que sàpiga que és fuster, en un restaurant, hosti, agafa'm, me cago en Déu aquest tros i fer-me una cadira. És un exemple molt absurd, però acaba sent això, perquè sembla que sigui molt fàcil, molt senzill. És exactament el mateix. I que vol estar tranquil, o el que dèiem moltes vegades, que potser tens un mal dia pel que sigui, tu. I, hòstia, també resulta que aquell dia has tingut un mal dia i pel motiu que sigui, i has contestat, collons, perquè ara no vols que t'emprenyin. I a sobre després, per postres, ets al borde. Que això també, sobretot en personatges públics, una cosa és que ho digui jo, mira, quedo com un gilipolles, però si sobre ets un personatge públic, hòstia, que és com a, mira, que borde, no? És curiós que hi ha professions que generen aquest interès, no? Per exemple, els psicòlegs. No? Si tu m'expliques que ets psicòleg, jo ja tindré una tendència potser a dir, hòstia, doncs saps què em passa, no? I sense pagar-li res, no? Sí. O ja no et dic si és astròleg, hòstia, que em llegeix-me els astres i explica'm. I una mica, a mi em passa a vegades que se subestima la meva feina, no? Hòstia, Ernest, podries venir a presentar això? Tu que ets un tio simpàtic i tal, hòstia, podries venir allà i dir 4 coses, no? Bueno, si m'ho pagues i tal, potser m'ho preparo i m'ho penso de fer-ho bé i tal. És com que a vegades es banalitza el curro dels que posem música o els que parlem, o és com que no estic fent res amb les mans, no et venc res físic, no t'estic... No sóc un torner. El que està destinat a l'entreteniment costa molt de... Popularment costa molt de valorar, en general, el temps, la dedicació, el tot, no? Inclús la persona que s'hi dedica a vegades costa molt, no? Els músics, doncs, justificam, no, clar, el que costa un instrument, el que costa el temps que jo he invertit per aprendre a tocar. Però els músics... Ja, bueno, sí. No, vull dir, al final dius, clar, aviam, perquè vindrà un lampista, et cascarà 35 euros de desplaçament, 25 euros l'hora i 40.000 per la peça, et fotrà 150 euros perquè t'ha posat un tornillo en un puesto que estava mal posat. Per dir un disbarat. Però no et van cascar tu 50 euros perquè el gat et va arrossegar el cable? Exactament. Bueno, és que clar, no sé per què poso un exemple tan tonto, és molt fàcil. A mi el gat em va arrossegar el cable de fibra òptica, que val 6 euros amb 20 en algun puesto d'aquests que compres per internet, que no diré el nom. Adéu, adiós. Adéu. Sí, que sigui, adiós. Sempre. Però m'ho deien a mi, segur. Home, segurament. Jo també, si passés per aquí, saludaria. L'única que saludaria... Els caps de setmana. I et casca 50 euros. Però clar, és que si ho pagues perquè és que si no tens internet. Ara, si no tens música en viu... No sé, hi ha gent que ja t'ho paga i no té cap problema això, però moltes vegades qüestiona molt, és molt difícil de monetitzar, inclús queda com molt... com es diu? Com es diria? No rastrero, no vull dir, és igual, faré servir la paraula rastrero, monetitzar una cosa d'aquesta. Que t'acosta a tu, Ernest, cago en Déu, venir allà, presentes una mica, ens fas un favor, no sé què, bueno, què em costa? Quin esdeveniment de què va això? Quanta estona estarem? Em vols a mi per alguna cosa, no? Bueno, sí, d'entrada tot... Perquè si no, que ho faci un altre. Ho faci, sí. Em vols a mi perquè saps que ho faré bé, saps que m'he guanyat un nom. Sí, clar, que portes una trajectòria, No, això té un preu, vull dir, costa molt de quantificar això, perquè realment no hi ha...
no sé, no hi ha un comitè que digui que això val X, vull dir, tens un catxet que No hi ha una poses tu convenció. en funció del que et paguen, no? Però bueno, a mi no m'agrada, per exemple, abusar, no? Però bueno, la meva estona, la meva vida té un preu. No? Si he de venir des de no sé on aquí a presentar no sé què, per exemple, en el cas d'avui aquí vinc perquè em ve molt de gust i perquè tinc ganes de conversar i conèixer. Però jo no m'he hagut de preparar res, ni sento la pressió d'haver-ho de fer bé. Correcte. Saps? Llavors, bueno, és diferent, és molt diferent. I aquí això és una conversa. I a més també ho entenc com una promoció de mi mateix. Saps? Perquè al final, els que ens dediquem a això, a la que el teu nom no està al focus, doncs no tens feina. Es pot acabar, sí. És una passada. Que això és fotut, Jo a vegades no vull pensar, saps? Vull dir, hi haurà un dia en què ningú se'n recordarà de tu, saps què vull dir? I ningú et voldrà contractar. Bueno, aquest món és el que dèiem, no? De dir, hòstia, avui has estat fent un programa, per dir alguna cosa, Catalunya Ràdio, durant tants anys d'allò, i resulta que ara, el que dèiem, no? Estàs passant un moment complicat, no? Collons, com pot ser, no? I, hòstia, si això tirava, era un... Hòstia... Bueno, sempre hi ha directius que creuen que poden trobar algú que ho faci millor, o que el producte que estàs fent no és prou bo, o que portes molts anys fent la mateixa història. T'has de reinventar i has de ser capaç de... Hòstia, de fer un producte que enganxi molt. Però esclar, aquest directiu es basa en la seva experiència, en la seva credibilitat, o fan un estudi realment de dir, perquè realment qui és el bon d'allò és l'audiència. O sigui, l'audiència és qui te dirà, doncs això m'amola, això no m'amola. Sí, passa que, per exemple, no sé, el directiu jo crec que fa servir diversos paràmetres per prendre una decisió. Un, el que escolta ell com a director, si li agrada o no li agrada el programa. Dos, les dades empíriques, les dades reals que té d'audiència, bàsicament streaming, internet, etc. L'EGM, que si voleu en parlem després una mica, però és l'estudi general de mitjans que surt trimestralment a la ràdio i que dona unes xifres teòricament pròximes a una audiència en FM, o sigui, també es compta internet, però és a dir, et diu l'audiència teòricament real que tens en centenars de milers de persones, no? El Matina Codina, l'última EGM, va treure 117.000 oients diaris. I aquest número és el resultat d'unes enquestes telefòniques, també presencials, enquestes d'internet. Mira, i això també pot ser que abans, almenys amb els receptors, o sigui, muntaven un receptor a casa. No, això és amb la tele sí, amb la ràdio no. No, vale, és veritat, ja estem parlant. Amb la tele hi ha les audiències cada dia. És igual, ja no sé d'on veníem, però sí, exacte, el directiu com pren la decisió. Jo crec que analitza les audiències, el seu propi criteri, també suposo que deu fer una projecció de futur, d'això on ens portarà. Saps què vull dir? On ens portarà. I després també analitza la competència que estan fent, com podem retallar oients. O potser a vegades, m'ho invento, però ara de 12 a 1 hi ha un programa més de cotilleo, de cor català, etc. Que a xarxes està funcionant moltíssim. I el podcast, o sigui, l'abstracció que fan del programa que fan en directe, i ho pengen a Spotify i altres plataformes, és un dels 50 podcasts més escoltats d'Espanya. Bueno, doncs segurament aquest moviment estratègic no li ha anat malament a Catalunya Ràdio, no sé com dir-t'ho, saps? Sí. Per tant, ara a toro passat et puc dir que potser la decisió de fer un canvi pot ser encertada malgrat que algú pugui pensar que no. No sé, és tot molt... No és fàcil, tampoc, programar a la ràdio. Però és que a més hi ha tanta diversitat, és dir, la mainada de 20 anys que t'escolten unes coses i amb uns medis, els de 30-40 que escoltem unes altres, els de 60... Exacte. Això és allò... Què vols fer? El que a tu t'agrada o el que li agrada al rest? O sigui, què vols? Que la gent vingui sigui com sigui? Dintre uns criteris,
o vols fer el que a tu t'agrada, no? Això també, amb la música és allò, pots fer temes propis o pots fer versions. Clar. I si fas versions, quines versions fas? Perquè si fas, saps? Vull dir, has de saber ben bé què vols fer, si el teu objectiu és que mostrar la teva feina, que llavors t'has de... Si és purament el que a tu t'agrada, com ets tu o el teu projecte més personal, t'aventures a que agradi menys gent. Ara, si el que tu vols és arribar al màxim, has de saber, i a més, és molt fàcil arribar al màxim, és agafar quin és el volum quina comunitat és el que agrupa més gent. Aquesta? Doncs anem a buscar aquesta gent. Ara, si tu tens uns matisos, uns criteris, doncs llavors, clar, suposo que això, jugar una mica, arribar sense passar d'aquests límits que et poses, aprendre a jugar, no és igual, el que te vull dir, per exemple, el Telecinco ho té molt clar, el reality show al màxim, i la mateixa història, com més merda puguem cardar-li allà, més merda li Ells cardarem. ofereixen un producte que durant molt temps la gent li ha comprat. Ja està, Ara és s'està molt fotent. i si te l'has inventat, te l'inventes, i donar voltes a la tonteria més gran. Si un famós es tira un pet, tenim 3 setmanes de programa que es va tirar un pet amb una gala benèfica i es va donar, vull dir, jugar una mica amb això, perquè també és el que a la gent li agrada, però sense arribar... No, TV3 és una mica això, també, no? O sigui, el tema del reality show, s'ha après a fer... Bueno, ara parlo de la tele, però... El joc de cartes, per exemple, és un reality show, és sensacionalista. Però agrada, això. Però mesurat, està mesurat. No? Perquè està bé, és una mica de... Ja engloba diferents coses, però... No, i tots anem al restaurant i tots tenim la nostra opinió sobre allò que està passant, no? Sobre aquell plat, si té bona pinta o no té bona pinta, si el local és acollidor o no és acollidor, si la cuina mola. Mola veure també aquesta reproducció social de les tensions, de les bones vibracions, quan hi ha, no sé, restauradors que es porten bé o es porten malament, no? Vull dir, al final és una extrapolació de la vida. És molt encertat el format de joc de cartes, per mi està molt bé. Sí, però això vull dir una mica també, bueno, no sé si anàvem per aquí també, ho tenim el sentit també a l'hora de, clar, tu estàs fent un programa, un tipus de programa que poder a la llarga, perquè socialment s'ha caducat aquest format, o el que estàs oferint, doncs el directiu ha de dir, oi, s'ha acabat el cuento, vull dir... Sí, el que estàs fent no funciona. Això és el que pot... I és la meva preocupació, eh? Però clar, el que sí que és impepinable és la trajectòria que tu tens i els teus coneixements a tots els nivells, vull dir que també és el que dius tu. Ara ja, també, durant molt de temps has sigut vocacional i has volgut estar... Sempre has sigut aquella persona comunicativa i d'estar davant de tot, i ara també dius, bueno, ara vull portar-ho més a nivell professional i ara vull estar més tranquil. Doncs això també et porta al final, doncs, ostres, és igual, és com aquell futbolista que durant 15 anys ha sigut un gran futbolista i ja físicament ja no dona, o és diferent. Bueno, pots ser tècnic, pots ser entrenador, pots formar part de l'equip directiu, hi ha molts espais en allà que també inclús s'adequen més a la teva. Jo penso que l'objectiu de qualsevol professional, per exemple, és marcar una mica una època, fer-te un nom i després que la teva paraula tingui cert valor i tingui unes credencials i una autoritat. Jo ara, per exemple, al Matina Codina, això que dèiem, la meva màxima preocupació és pensar, bueno, d'entrada el format. El format que faig és el clàssic morning show amb entreteniment, humor, informació general, informació de servei, música i tal, vale, ok. Però els continguts que faig, qui els consumirà, no? I en aquest exercici és on jo penso, qui em deu escoltar a mi, no? A qui vull anar? Jo vull anar a gent que no vulgui informació rigorosa d'entrada, perquè si no ja van a buscar Catalunya Ràdio o RAC1. Per tant, el que em vindrà a buscar a mi vol riure, probablement, o vol treure's mal de caps, sortir d'això, sí. Vol entreteniment. Una mica d'evasió, sí. Com entretenim al matí? Com ho fem? Doncs, bueno, explicarem notícies curioses, tindrem un parell d'humoristes que faran veus per si en algun moment aquest recurs pot ser necessari per fer uns acudits i tal. I has d'anar construint el teu menú i competeixes amb moltes altres ràdios, no? Llavors, què fa que tu acabis tenint més audiència que un altre? Segurament l'estabilitat d'uns quants anys de poder tenir un producte que la gent vagi coneixent a poc, perquè al final és com una botiga, no?
tu t'estàs acostumat a anar a una perruqueria i abans no canvies de perruqueria, poden passar 2 anys tranquil·lament, no? Un dia t'ho fa malament, o un dia no sé què, o un dia proves un altre que t'ho fa millor i més barat. Però costa, els canvis costen. Sí que és veritat que quan molt, estàs perquè acostumat la ràdio és rutina, la ràdio és rutina. O sigui, tu vols escoltar sempre la mateixa veu al matí. No? Sí. T'acompanya amb el teu dia a dia i t'acostumes i així ja està. Sempre es diu que la ràdio vol temps. No, hi ha directius, això que dèiem abans, que no tenen paciència, saps? És un any, no estan sortint els números, al carrer i dius, home, aviam. En agafaràs un altre i potser t'estaràs un altre any que també passava. Clar, això va passar molt a RAC 105, que no trobaven qui volien, saps? I van anar canviant i van anar perdent oients pel camí perquè la gent el que vol és estabilitat. Home, jo crec que li agafes, és a dir, entre cometes, els coneixes tant que te'ls fas familiars. És a dir, hòstia, el que dèiem, no? Jo escoltes una ràdio, escoltes una altra i hòstia, i saps que aquells dos sempre es foten un amb l'altre, després l'altre de que té l'obsessió d'anar al gimnàs, no sé què, i vull dir, bueno, els arribes a conèixer un punt que inclús això és el que moltes vegades te'ls trobes pel carrer i molts es prenen la llibertat de poder-te venir i tocar-te hòstia, Ernest, com si et coneguessin de tota la vida. A mi em fa il·lusió, quan em trobo oients sempre em fa molta gràcia, però entenc el que vols dir. Perquè vol dir que porten moltes hores escoltant-te, llavors. Sí, i s'ha de lubricar la relació amb l'oient, no? També amb l'equip, entre nosaltres, ens hem d'anar coneixent. A mi com a editor del programa, per exemple, com a editor del programa hi ha una cosa que busco, no? Que és que, més enllà dels continguts, el to de l'antena sigui de bon rotllo, de bona vibració, no? Que la gent et posi al matí i es contagi ja d'un ambient positiu i favorable, i això enganxa, jo penso, això enganxa, és el que intentem. I a mi a vegades, com que tinc el càrrec de director del programa, doncs, sempre és com mantenir el bon rotllo, però també podent fer pedagogia a l'equip de coses que s'han de millorar. Quina situació surrealista has tingut, allò que dius, hòstia... Surrealista? Allò, o alguna anècdota d'aquelles que dius, hòstia, és que està... De fent ràdio en directe? És que me n'han passat moltíssimes. No, a mi... No sé, l'altre dia hi va haver una petició de matrimoni en directe. Ah, sí, hòstia! Per posar-te un exemple, aquestes coses agraden. A mi també a vegades m'ha passat que m'agafa al matí cafè i cigarro, doncs muñeco de barro, i has de córrer. Has de córrer. Posa una cançó. Això passa molt al matí. Posa una cançó que no puc. Passa molt al matí. No, a mi el que em sembla surrealista és el que fan els oients per nosaltres, tio. O sigui, l'altre dia va venir un tio de Vacarisses a portar-nos a esmorzar. Hòstia. Saps? Aquestes coses són les que continuen sorprenent-me molt, no? Perquè al final, hòstia, evidentment jo sóc molt conscient que m'escolta molta gent perquè m'ho diu la gent, t'escolto i tal, però tu quan estàs allà, no és com ara, no? Estem aquí, estem esmorzant, i ja fa estona que no me'n recordo que tinc el micro, no sé. Bueno, no sé com... Això ens ho va dir algun convidat, de dir, hòstia, és que el guai d'aquí és que sembla ben bé que estiguis entaulat, allò... Bueno, amb un tio escoltant música. Bueno... Sí. No, ho faig de tant en tant perquè si no... Però perds una mica d'allò de dir... Em poso els auriculars perquè sí. Realment estem gravant un podcast, no? Quan tu aconsegueixes això, pots ser molt natural, no? Pots arribar a ser molt natural. Però en aquell moment tu no ets conscient que hi ha un tio a Vacarisses que t'escolta cada matí i que decideix que li caus tant de puta mare que et vol venir a portar a esmorzar. Saps? I dius, uau. Hi ha dies en què encara no sóc conscient de l'abast del que fem, no? I això és molt bo. Sí, això te l'anava a dir, això és bo. És molt bo. Clar, suposo que la gràcia està en... Bueno, és que com tota la vida és l'equilibri. De dir... Sí. Saps? Hi ha un punt de tensió, Jo el tinc, el tinc encara, fa 20 anys que m'hi dedico, però encara tinc el punt de tensió. Cada dia de dir... Aquest micro, quan l'obro, el que jo dic arriba a molta gent, saps? Aquest punt de tensió, però a la vegada és casa meva, és la meva zona de confort, saps? És una sensació molt estranya. Clar, però això, si no tens el punt d'atenció aquest, no tindria sentit, és a dir, no? No ho faries tan bé.
Bueno, és que seria l'indicatiu poder de que és l'inici del final, quasi, no? Perquè has de ser... Què no Bueno, és? no sé... Molt bé. Molt bé, això, ha quedat molt bé. Formidable. El xai, em sap greu pel xai, però bueno... Però està... No, Què hi farem més ara? Jo ja vaig amb la ratafia, penso directament. Sí? O vols agafar aquell de cervesa per fer allò? Ah, sí, bueno, també, això, però ella no... Jo un carajillo de Baileys. Carajillo de Baileys? Sí. Hòstia, doncs mira un altre. Un altre de Baileys? Bueno, jo de conyac i després ja faré la ratafia. Vale. Amb un glaçó, jo. Hòstia, per fi he trobat algú amb carajillo de Baileys igual que jo. Sí, jo sóc molt de carajillo de Baileys. Molt, Bueno, però si t'explico la meva... jo era de carajillo a l'estiu. Carajillo de Baileys amb Magnum Almendrado. Bueno, això és una bomba calòrica, no? Espectacular. Bueno, sí, després... El xuques una mica. Bueno, però també era una època que les calories les deixaves anar gratis. Era molt jove, tenies... Hòstia, però... Què tenies quan feies Baileys? De 11 anys? Sí, almenys. No, però 18 o 19, 18, sí, estàvem a l'estació, però, hòstia, carajillo de Baileys amb el Magnum Almendrado, et xocaves en allà i... La meva perdició. No havia sentit mai això de sucar un gelat al carajillo, però bueno, té bona deixes un pinta. rato allà. Marida bé, perquè és tot làctic una mica, no? Sí, exacte, i el deixes allà una estoneta, es desfà la xocolata i no sé, passa temps que no ho fem, això. Sí. Pels podcasts de l'estiu, Sí. Bueno, Ernest, Què? digue'm... Què més voleu saber? Digue'm allò amb què ets un desastre. Sóc un autèntic Sí, desastre. està molt bé aquesta pregunta. Me la guardo per fer els convidats que venen al programa. Amb què sóc un desastre? En moltes coses, tio. Mira, d'entrada amb què tinc por a fer-me gran, i això per mi és un desastre. I això té una simptomatologia molt clara, que és que encara visc una mica amb les formes de quan era un adolescent. Tinc 39 anys, m'ha costat estabilitzar sentimentalment la meva vida, perquè detecto certa por al compromís. la rutina, no? El dia a dia, ja està, sembla que s'acaba tot, ja Em està. fa por fer-me gran, no? És com... Sí, no, la comparteixo aquesta. Saps, no vull ser els meus pares. És com si en el moment en què jo em casi i tingui fills, són Ja, els meus pares. d'aquí a la muerte. No? Ja està. I després, com que he viscut sol molt temps, he generat uns vicis, no, d'un cert desordre, material. Soc molt despistat, també perdo moltes coses. La meva mare diu que allà on cago deixo l'ou, per exemple. Ens hem trobat tres, eh? O que visc a la Babalà, que visc així una mica... Això ho he anat reparant últimament. Bueno, suposo que veient després de tot aquest temps funcionant a la ràdio com funciona, tampoc... No, professionalment és una altra cosa. Vale. És fora de... Professionalment, com que és la meva passió i li dono molt valor i m'ha costat molt arribar aquí, aquí sóc molt exigent i molt... Hòstia, molt exigent i molt militar, et diria. M'agrada que les coses es facin molt bé. Però després, ja quan acabo la jornada laboral i vaig a casa, sóc capaç d'encara tirar les sabates al mig del passadís. Soc una mica desastre amb això. Això sóc un desastre. És veritat que quan convius amb una persona tot això ho has de millorar molt. I després que també he arribat a la conclusió que si això, en els moments en què ho he canviat, en què ho he fet millor, he sigut més feliç. O sigui, quan la casa està ordenada, quan tens una rutina ben marcada, que arribes a casa a tal hora, fas el dinar, fas una migdiada, després te'n vas al gimnàs, després socialitzes una mica, acabes de fer 4 coses de la feina. Quan tot està ordenat, hi ha una harmonia vital, tio. Sí. Tot va bé, tio. És un engranatge. Quan el caos esdevé l'apocalipsi, no? Quan hi ha un caos et trobes pitjor, vas més cansat. Sí. És una cosa que per salut he hagut d'anar millorant, però em queda moltíssim per fer. Moltíssim per fer. No, aviam, tu ara estàs arribant ja als 40. Personalment, jo m'ho agafo com a que, tinc els meus moments d'allò, però per mi és un bon moment ara, en la vida. Un bon moment per què?
En quin sentit? És dir... Per començar a posar ordre, vols dir? Per començar a posar seny. Per començar a posar seny. Tinguin dos mainades, sí, No, és el moment també de... No, potser de certa consolidació de coses, no? Jo crec que els 20 actualment, jo crec que la gent va ara anem molt més tard amb tota aquesta nostra generació. Bueno, jo he sigut una cabra boja molts Però anys. tu, per exemple, has tingut els pebrots de tenir fills, per exemple, que a mi em sembla d'una valentia extraordinària, per exemple, saps? Bueno, jo l'hagués tingut molt abans, per mi, Imagina't, però... perquè ets canaller. Sí, a mi m'hagués agradat des de... No, abans de fer els 30, jo crec. Collons. Però bueno, Doncs això també té quelcom de... però poder per què, perdona, poder perquè els meus pares em van tenir en 20 i 21. Clar. I aquesta poca diferència va fer que, hòstia, els meus pares són els meus pares, però amb la meva mare, hòstia, som amics. Jo sempre ho dic, que la meva mare, a part de ser la meva mare, som amics. Clar, I perquè aquesta diferència porteu d'edat... poc. Que ella té 60 anys, no, ara? Exacte. Llavors, hòstia, això és genial. I jo volia aquesta poca diferència entre cometes, no? Bueno, amb la meva filla ens en portem quasi 40. No ho has aconseguit, veig. No, i amb el meu fill 35, per tant, bueno, va arribar quan va arribar i no me'n arrepenteixo de res, Però bueno, estic en un moment que... Bueno, deies que als 40 et sembla una bona edat. Tu per què ho dius, això? Sí, perquè me considero que començo a tenir prou experiència de la vida com per començar allò a dir, vale, hòstia, tinc molt clar el que vull fer, el que vull ser, com ho vull fer. Jo ara, hòstia, sempre m'ha agradat molt la ràdio, però no tens cap pretensió de dir, me vull anar a dedicar a això, no? Però sí que dius, hòstia, per exemple, el podcast, hòstia, t'està molant. A mi m'està molant i ho has començat com un joc, entre cometes, però resulta que, oh, carai, i ara... Sí, també et desacomplexes una mica als 40. Bueno, és el principi de començar a tornar d'algunes coses. Sí. Tinc menys manies, sincerament m'és igual que pensis de mi que sóc un idiota o no. Vull dir, jo tinc molt clar que la meva gent que m'envolta saben com sóc i ja està. Sí, i també, per exemple, professionalment, no et miren igual quan tens 20 anys que quan en tens 40. Correcte. Jo noto des d'ençà d'un temps cap aquí que potser hi ha més respecte, no? Per part dels companys. Ja tens una petita trajectòria, has consolidat algunes coses, ja tens una edat, ja saben que no ets un nen. I fins i tot ja pots ensenyar algunes coses amb 40 anys, no? Amb 40 anys ja tens... Has viscut algunes guerres ja i ja saps de què va. A mi em té esperançat la dècada dels 40, em té esperançat. A mi em preocupa, per exemple, això, que potser no m'he cuidat gaire, saps? Bueno, saps? Sí. I per això et fots... Jo, per exemple, em veig amb gairebé 40 anys encara, hòstia, algun cap de setmana sortint potser massa de festa, saps? Em costa, és això que dèiem, no? Em costa canviar de fase. Al final és una por, tot allò que és nou fa por, no? I això, doncs, casar-se, tenir fills, tot això és una cosa que fa por. Perquè és un canvi tan dràstic de ritme vital. No? I la vida et fa un tom de 180 graus. Comencem la secció de jocs. A què juguem? És molt original, ja veuràs. Sí. A més, avui, amb Limbic, cervesa... L'has provat mai? Cervesa Limbic? No tinc el plaer. Després d'un cafè et pots quedar la cervesa? Home, de Baileys, és brutal. Com a mínim un trago. No, vull dir que no gastes. No, és cervesa de l'Empordà. Tot és autòctona. I tant, i sempre que ho sigui. Vinga. No, a més li faré una història a la cervesa aquesta perquè estigui content el patrocinador. Vinga, hòstia, que guai. I el patrocinator. Estarà content en Xavi. Bueno, fem tres jocs ràpids. Un és preguntes ràpides. Vale, començarem amb el tria-tria. Perfecte. Hòstia, una passada, aquest títol. Endavant. Ahir, amb la Gerra de Túria, vam dir... No, Túria no, tot és l'Imbic ara, perdó. La Gerra de Túria, tu... Vale, anirem dient noms de grups de rock català i tu has d'anar triant. Donaré dues opcions cada cop, la que t'agradi, queda allà i te dono l'altra opció. Perfecte, entenc, aquest joc l'he vist a les xarxes. Sí, nosaltres també. Per això. Vale, comencem. Sopa de cabra o lax amb busto?
L'Axambusto. L'Axambusto o els pets? Els pets. Els pets o un papa? Els pets. Els pets o glaucs? Els pets. Els pets o sau? Sau. Sau o Sant Traït? Sau. Sau o Blaumut? Sau. Sau o els Amics de les Arts? Sau. Sau o Buos? Sau. Sau o Gertrudis? Sau. Sau o Quimi Portet? Hòstia, cabrons. Cabrons. Diré Sau perquè és que Sau és el grup de la meva vida, tios. Tira-li la bona. Sau o Casgrasses? Oques grasses. Oques grasses, en aquest moment de la meva vida és oques grasses. Però t'he de dir que... I a més estic molt sensibilitzat perquè hi vaig anar al concert amb el País Valencià de l'Avinguda Maria Cristina a Barcelona, concert solidari, i oques grasses ahir em va tornar a tocar la patata molt fort. I llavors, clar, vinc una mica massa condicionat. Però Sau he de dir que és el grup de la meva vida. Que hi ha més jocs o no? Va, un de ràpid. Va. Preguntes ràpides. Halloween o castanyada? Hòstia, bueno, castanyada perquè és lo nuestro i també, bueno, evidentment, doncs sí, el vi dolç, les castanyes i les castanyes que agafes, no? Vols dir tu? També, no? El moscatell, clar, les castanyes... No seria la castanyada, seria el moscatellada. No, sí, és una cosa molt, hòstia, molt nostra, no? I és una cosa molt de país i és molt catalana perquè és estranya i és com molt... I a més és una cosa molt innocent, no? Molt austera, com els catalans. Exacte. Sí. Moquet o parquet? Parquet, tio. La moqueta a mi em fa com una al·lèrgia. Vaig treballar un temps a Ràdio Barcelona i passava el dia estornudant a Ràdio Barcelona. Vale. També hi havia com una moqueta que deixava una pols, un pulsi, una cosa que... Difícil de a mi em genera un malestar, no? Parquet indubtablement, Vale. Truita de patates, amb ceba o sense ceba? Amb ceba. Amb ceba. Sí. Veus com ja anirem bé? Sí. Botifarra vermella o de perol? De perol. Brutal. Cada vegada em cau millor l'Ernest. Sí. Al principi Sí. Tio o Pare Noel? Tio. Sí, no? Tio, m'il·lusiona molt. Passa que ara ja, per exemple, trobo que les noves generacions de pares, això d'anar a buscar el tio al bosc, totes aquestes parafernàlies i tal, ho trobo un pèl exagerat. Però bueno, està bé per donar-li encara una mica més de credibilitat, no, a la història. Halloween, no? Sí. No, sí, però a casa meva jo quan era petit no era un tronc, que com que jo soc fill de fuster, el meu pare feia una caixa amb aglomerats, tio, era una cosa supercutre, saps? Llavors, sí, tio. Nosaltres una caixa de cartró. El tio laminat tenies tu. No, laminat. No, és una tradició fantàstica, fotre hòsties a un tronc i el tio màgic, no? És una mena de ser mitològic brutal. I com un nen petit allò que tens i dius, hòstia, m'estàs dient que puc regalar-li hòsties en algun puesto i a sobre em donaran regalos? Sí. El meu fill li va costar, el primer cop, és a dir... No, a més el regal ben cagat, no? Has d'alimentar el tronc... Sí. No sé, a algú se li va anar molt la pinça, trobo meravellós. Sincerament, tio, forever. I ja acabem. Reggaeton o camela? Reggaeton o camela? Hòstia, camela, tio. Sí? Camela, nunca debí enamorarme. Ara. Guiño lo que me está... Si vols cantar... Hòstia, tinc la guitarra al cotxe, No canto malament, Hòstia, doncs no tinc la guitarra al cotxe. T'he de dir que no... No, tothom creu que canta bé, no? No, però jo crec que hi ha algunes notes que em van especialment bé. Passa que no tinc la tècnica. Jo crec que si hagués depurat la tècnica, si hagués rebut classes de cant i tal, no m'hauria anat malament. No sé, hi ha gent que canta... No sé, Joan Dausà canta molt bé, no? O pregunto, Joan Dausà canta molt bé? Clar, o és que té una bona veu que la sap posar al lloc. L'he escoltat molt poc i quan l'he escoltat ha sigut perquè vaig tenir una parella que li agradava molt i inclús vaig anar a veure el directe al Festival de Portaferrada i anava amb molt poca... com es diu? Amb molt poques ganes perquè és un estil musical o un rotllo que no m'acaba de convèncer per prejudici, no per res més. Però m'ha sorprendre molt, ja més enllà de si canto més bé o no més malament, perquè hi ha gent que té una veu espectacular, que canta molt i molt bé, que té unes qualitats vocals molt grans i ell no és una d'aquestes persones. El que té és una capacitat molt gran i això és el
el que explota, i és evident la capacitat que té de connectar amb el públic. Perquè una de les parts que m'agradava molt és perquè, a més, sempre busca aquesta història molt íntima, molt costumista i molt íntima. Les lletres... I això, però després va fotre els llums al públic i va comunicar amb el públic. Van dir, hòstia, perquè inevitablement t'aïlla la llum de l'escenari i la foscor en la platea, doncs ell fot els llums allà i va comunicar i explicar-li la història. És que el tio és actor. És això. És actor i... I aquí dic, no siguis tonto, Jordi, també, perquè hi ha moltes altres coses a tenir en compte amb aquest artista en concret. I és això, aquesta capacitat que té. No, jo penso que hi ha una cosa que és el virtuosisme vocal, la capacitat d'arribar a unes notes molt altes. Per exemple, un cantant d'òpera entenc que canta de collons, perquè està fent alguna cosa que és molt difícil de fer. A nivell tècnic. Sí, a nivell tècnic. Però clar, després, al final és que tu t'agradi la veu i que t'arribi la lletra. Són moltes coses diferents. Al final, si has de ser mínimament estricte a nivell tècnic, per cantar, o si hem de parlar de cantar, és afinar i anar a temps. Ja està, perquè quadri, perquè sigui estèticament i auditivament agradable. I això ja ho fas. A partir d'aquí pots tenir més altres qualitats i ell la que té és aquesta. M'agrada perquè havia de ser un test ràpid i hem creat una xapa increïble. Ara l'altra història és que vaig trobar un generador de paraules aleatòries en català. I el que farem és que farem 5, és igual, no ens patrullarem més. Obtenem una paraula i el primer que et vingui, aquest que és el pensa ràpid, no, el pensa ràpid, jo què sé. O sigui, he de relacionar la paraula que em donis tu amb un altre concepte. Sí, bueno, el que et vingui al cap, més igual. Picant. El pollastre del Tinell, pollastre l'As del Tinell, és que és el meu restaurant preferit, és el que m'ha vingut al cap. El Tinell s'ha d'anar. Sí. Manuelita. Com? Manuelita. Això és en català? No, canvia. Això no és... Untar. Untar, una torrada, no? Una bona torrada untada amb mantega, no? O amb una melmelada i tal. Sí, és el primer que m'ha vingut al cap. Llançaflames. Mira, m'ha vingut el rebollo amb les Olimpiades del 92, tio. No sé per què. Doncs ja està, ja està bé, és això. Has vist o no? Sí, espectacular. El rebollo, també apunta, rebollo, la pròxima que fem en rebollo. És que em desbloqueges uns records, tio, que jo no sabia ni que el tenia guardat. Jo no, és el generador de paraules aleatòries en català. No em vull emportar. I l'última, va. Calamarsa. Calamarsa, hòstia, m'ha vingut al cap la pedregada que hi va haver a Torelló aquest estiu que va destrossar no sé quants cotxes. Sí, és el primer que m'ha vingut al cap. Això està molt contents a Sant Pere de Torelló. Els varilleros, és el que molt això. Sí, els de Carglass. També? Sí. Estan molt contents. Doncs ja està, el joc és aquest, ja està, ja ho tenim, no t'atabalem més amb jocs, ja està, perquè, ostres. No m'atabaleu, és un autèntic plaer, el que passa que el temps se'ns menja, amics. Sí. Doncs res, jo crec que ja és el moment una mica d'acomiadar-nos, ja hem disfrutat de la vida. Sí, només una cosa, acabem sempre posant una cançó que li moli al convidat. Tu digues tu, quina cançó t'agrada? Quina te molaria que acabéssim amb aquesta cançó? Amb aquesta cançó? Quina cançó t'agradaria? Quin podcast t'agradaria que acabéssim amb aquesta cançó? Crec que no té cap sentit acabar amb aquest podcast amb una cançó que no sigui una cançó de Toques Grasses, que és la que ha guanyat el concurs, no? Llavors, jo vinc cantant des d'ahir al concert que vaig anar a veure Toques Grasses, Sort en tinc de tu de l'últim disc. Fantàstic, Sort en tinc de tu, Toques Grasses. Bé, doncs que acabarem el podcast ja amb això. Simplement demanarem a la gent que estem aquí i a les dues persones que tenim davant aquí, si podeu fer l'aplaudiment amb tots nosaltres. Ernest Puigneró. Moltes gràcies, Ernest. Gràcies. Les fulles aguantant el cel, vull ser feliç, sense entendre res. El pes que tinc de voler ser qui vull ser no em serveix. Comença un dia nou amb el taronja de fons. Tot allò que cou em fa ser així com sóc. Vull sentir que en tinc prou en saber que ho dono tot i que queda temps per fer-ho millor. I és igual que costi tant, no hi ha res gratis, però estem aquí, tu al meu costat, enamorant-me d'aquesta vida que estem vivint. I és igual, estem de guais, que sembla un somni però està passant. L'angoixa marxa i mira de lluny, però no m'espanta si estic amb tu. La sort que tinc de tu, la set que tinc de tot, un punt de llum
pou de pors. Fes-me tocar el sol fins que em cremi. Fes-me creure en tot fins que em trenqui. La sort que tinc de tu, la set que tinc de tot. Un punt de llum, un pou de pors. Fes-me tocar el sol fins que em cremi. Fes-me creure en tot. Sort en tinc de tu.